Bon dia, Maris, i benvingudes una setmana més. Espera, em falta alguna cosa. Ara ja sí que estic preparada. Jo sóc Maria Espatec i benvinguts una setmana més a Catalans d'Abans. Perquè feien les coses amb les mans. I avui us porto a Lleida perquè conegueu a una gent que jo ja conec. A Lleida he viscut 3 anys i aquí vaig tindre el plaer de treballar a Ilersis, una fundació que treballa amb persones amb discapacitat i diversitat funcional. I vaig treballar com a integrador social a la llar residència, donant suport com a monitor. I avui vinc a retrobar-me amb les persones que tenia per conèixer el seu projecte, La Màxima, una companyia de teatre inclusiva amb uns valors dignes de conèixer. M'hi acompanyeu? Que guai, quina il·lo! Ai, sí, de veritat. Jaume Belló, que és la ment pensant darrere de la companyia La Màxima. Jaume, com neix aquesta idea? Neix una mica per casualitat, Maria. Després de la pandèmia, aquí a la Fundació em fan una proposta d'estirar una cosa que veníem fent des de feia 10 anys, basada en les arts escèniques, i anar confeccionant o anar ideant un projecte artístic basat bàsicament en el teatre, que és del món on jo provinc, descobrint quines coses són capaces de fer totes les persones que intervindran en aquest projecte. Què és més fàcil i bonic de treballar amb ells? Les ganes d'aprendre, les ganes de descobrir la veritat escènica que tenen sempre. O sigui, són molt veritat en tot el que fan. I crec que mai havia estat en una companyia on sempre tothom hi estigués, tothom estigués disponible, on es faltés poc, on no haguessis de quadrar horaris i que poguessis fer de tot. Són persones que són molt generoses. Hi ha situacions on la seva imaginació va molt més enllà del que jo podria imaginar damunt d'un escenari, i a mi això em resulta meravellós. Tot el que trenca límits, a mi em resulta una meravella. Doncs anem a trobar els nois i a treballar una miqueta? Estàs emocionada? Moltíssim. Jo Tenia també. moltes ganes d'aquest retrobament. Doncs a mi. Bon dia! Què tal? Esteu treballant? Veig que esteu molt ocupats tots i totes. Sí. Que bé, doncs ara m'explicareu en què esteu treballant, així si us puc us donaré un cop de mà. Què us sembla? Genial! Sí? Juanjo, ensenya'm aquest titella que tens per aquí. Aquest és el teu personatge de l'obra? Sí. Jo fa poc vaig estar en un taller de titelles i també em vaig ajudar a fer una, però tampoc se'm va donar tan bé com a tu. Aquest se diu Sandokan. I quin personatge és dins de l'obra? De què va aquesta obra? De ballar, vam fer això del Miguel Ríos. I t'agrada això, eh? Sí. Molt bé, molt bé. Anem a veure alguna altra titella que tinguem per aquí. Aquí tenim a la Sílvia, que ens explicarà una altra titella que ha fet ella. No? Com es diu aquesta? Es diu Mafalda, però en versió anime. Ah, bueno, però és molt Sí. xula, personalitzada. Sí, tota l'has construït tu? O sigui, som productes reciclats, que pot servir també a la Fundació, doncs nosaltres també ho fem, apostem per reduir i utilitzar el reciclar, i aquí Molt doncs, seria important. el producte final, veus? Hola, dic Mafalda, encantada de conèixer-te. Molt de gust, Mafalda. Jo em dic Maria Espatec, encantada. El gust és meu. Cadascú de nosaltres vam fer el nostre titella per fer un festival dels anys 80. Ara estem creant un altre espectacle que és un festival vintage que ho fem per la gent gran d'una residència el dimarts de la setmana que ve. Molt bé, així que veig que no pareu de fer obres. Espectacles per al públic infantil i per al públic adult que porten missatges sobre la contaminació. Defensem que hem de reciclar, que hem de Sí. reutilitzar, defensem que hem de cuidar el nostre riu, més aquí a Lleida. Sí. Som una companyia amb molts valors. Cada espectacle que nosaltres fem porta un missatge. El festival que ho feien con un teatret que han fet, Quants personatges tenim amb aquesta obra? el drap, que El marraco. el marraco, Fem un duo amb tres que som Un Que trio. fem la trinca. de la trinca de la patata. Ah, molt bé, que divertit. Que jo tinc ganes de veure-ho, això. Ai, nena, si vols venir, al camp acollit maduixes, vigila que quan t'ajupis se't veuran les cuixes. Un grup d'actors i actrius meravellós. Se'ns apropa el Nadal, fem un truc de màgia i així anem tots nadalencs? Sí?
Conteu tots amb mi fins a 3. 1, 2 i... Ole! Vale, i ara vinc aquí amb el Carles i la Rosa, que m'explicaran què és aquest espai, que veig que encara està en construcció. Sí, aquest serà el nostre nou espai. Tot això estava obert i ara ens han ficat parets, allà faltarà una porta. Aquí serà l'espai escènic, que ens ficaran focus i tot per poder assajar bé, en condicions. I allà serà l'espai de creació, on també tindrem una mica de camerino, calefacció important, que, Sí, perquè no passem fred. Sí, que aquí a l'hivern és fa molt dur. fresca. Aquí hi ha més gent que també està treballant, que no forma part de la màxima. A vegades els enredeu una miqueta per fer-lo servir de públic. Sí. Sí. I feu molts espectacles en viu, en públic. Hem actuat a l'Escorxador, a l'Auditori, que van fer una cantata. També fem formacions a col·legis, instituts, per a la universitat, pels que estudien psicologia, integració social, al festival Mil Maneres, diverses vegades al Teatre Fòrum i a Buixa DJ també, que és més per adolescents. Molt bé, i també m'han xivat una miqueta que vau sortir de la península fins i tot. Sí, vam anar a Mallorca, una experiència que va ser molt guai, fantàstica. I bueno, estem en procés de dos obres. Una que va de l'Action T4, sobre Hitler, que investigava amb la gent amb discapacitat abans que esclatés la guerra la manera més ràpida i econòmica de matar. I nosaltres érem els conillets d'Índies i volem explicar una mica això, que és un tema una mica delicat. És delicat a tractar, sí. Com us ha canviat la vida ser actors i actrius? És molt guai, conèixer gent, t'ajuda a expressar-te i bueno, veure a la gent que li encanta el que fem, que aplaudeix, que riu, que està molt contenta, pues, això és el millor. Era un somni, potser, i al final heu acabat fent realitat. Per fer teatre el que es necessita és talent, i clar, queda que vosaltres en teniu. No dubteu en vindre a Lleida o allà on actuïn i els portin a veure les actuacions de la màxima amb aquests superartistes. Molt bé, ho heu fet molt bé, Carles. Te poses nerviós però ets un artista. Molt bon. Jo també, tenia moltes ganes de vindre aquí.